què és el que hem fet nosaltres? Doncs portem des de l'any 2003-2004 aproximadament creant escoles de Business Angels, formant inversors privats i no només formant-los o preparant-los per quin és el procés d'inversió que pot seguir, quin és el flow de projectes que pot tenir, sinó creant un entorn que és un foro d'inversió. En aquests moments tenen el que anomenem Case Technova. Case Technova és una plataforma online en la qual es poden posar els projectes que cerquen inversió, poden posar els inversors, veuen els projectes i nosaltres al darrere el que fem és fer o organitzar aquestes trobades i potenciar aquestes trobades perquè al final s'acabi donant la inversió en els projectes que realment a l'inversor troba el projecte interessant que és cada. Des de la part d'innovació, en què és el que hem treballat molt? Hem treballat molt en crear metodologies d'innovació en grans empreses. I no només metodologies d'innovació de dir, escolta, que aquesta metodologia has de treballar d'aquesta manera, sinó treballem conjuntament amb ells. És a dir, mantenir una implicació en l'empresa de com ha de desenvolupar aquesta innovació, com es pot fer, com es poden conceptualitzar productes, com has d'estudiar el mercat, com has d'estudiar possibles tecnologies que estan sortint, etc. També tenim una cosa que és molt interessant, que és tota la part de Tech Research, que és l'estudi o la vigilància tecnològica del mercat. I no només de la tecnologia, sinó de les tendències del mercat. És el poder fer innovació en un sector concret, en un camp concret, però intentant aprofitar tot el bagatge del coneixement que tenim. Després, al final, les idees són les solucions que poden sortir aquí, com deien, són solucions que es poden desenvolupar i aplicar, o fins i tot són empreses que es poden crear i que poden portar a terme aquestes funcions. Què és aquest projecte? És un clúster. A mi no m'agrada fer servir la paraula clúster. Prefereixo fer servir aquesta plataforma d'innovació, aquest espai de treball conjunt entre diferents entitats per motivar justament això, aplicar tecnologia i que aquesta tecnologia d'alguna manera millori processos o permeti fer coses que fins ara no es podien. Per tant, està basat en la vinculació entre les entitats, és un projecte completament obert a totes aquestes entitats que puguin participar. Això és crear una xarxa d'agents que tenen unes certes capacitats, uns coneixements o unes certes necessitats i posar una mica en solfa tota aquesta cadena d'opcions. Per tant, a partir d'aquí nosaltres treballem amb els hospitals, recollint necessitats problemàtiques del dia a dia, treballem també a nivell més global, fent una identificació de tendències que us posava per aquí, una anàlisi externa per on s'estan movent les coses, dir què és el que està passant, cap on estan anant les coses. Un cop tenim tot això, aquesta anàlisi de mercat, què fa? Identificar en quines línies hem de treballar o com hem posat un llistat de dir, escolta, anem a treballar en aquestes línies concretes i anem a buscar solucions en aquests punts. Però al final aquestes solucions s'han de verificar. Per tant, no simplement és que anem a proposar una solució per aquest problema, sinó que anem a veure que aquesta solució que estem proposant és viable tecnològicament, és factible econòmicament, no estem xocant, com aquí diu, en cap altre que tingui patentat o tingui registrat i per tant després ens pugui posar problemes. Hi ha una sèrie de coses que al final has de validar que has de ser aquí. Si volem tirar endavant el projecte, ja sabem que això és el que ens implicarà, tant en esforços com en desenvolupament com en temps, qui vol tirar endavant. I llavors es crea normalment un consorci, és una de les opcions o de les sortides, crear un consorci per portar endavant aquest projecte i llavors a partir d'aquí portar-lo a l'endavant. Dic que és una de les opcions, perquè potser entre les opcions, entre les diferents parts que hem desenvolupat la proposta, és dir, no es pot que es creï una empresa i que es tiri endavant l'empresa amb aquesta solució. I el primer procés van dir, escolta, anem a buscar les empreses, els partners dels hospitals a la vegada i què ens hi vam trobar? Ens vam trobar que alguna de les empreses, en les línies que havien acabat escollint de treball, es veia molt complicat que pogués apostar. Per tant, què hem decidit? Escolta, anem primer als hospitals, identifiquem les línies de treball, les que ens posarem, i després buscarem empreses que puguin aportar coses sobre aquestes línies de treball. Els hospitals, les empreses, a partir d'aquí comencem les sessions de treball. Tot això és el que seria les sessions de treball per identificar les solucions, o proposar o idear solucions. I un cop ho tenim, el que obtindrem aquí al final és, escolta, d'aquesta necessitat hem proposat aquesta solució i és viable sí o no. Per tant, en definitiva una mica, què és aquest MedLab? Encara que diguem clúster, és simplement un entorn col·laboratiu per innovar. Per tant, també és una forma d'accelerar aquesta creativitat d'innovació, perquè al final
el paper que jugarem nosaltres com a tecnòleg és necessitem el dia a dia per escolta, hem de fer això, hem de seguir aquests passos, hem de marcar-nos aquestes fites, hem d'anar treballant. Catalitzador de la detecció d'oportunitats, en tant que treballarem amb els hospitals per detectar aquestes necessitats i d'alguna manera formalitzar-les amb la resta del món. Com us deia, és un tema de valorització de tecnologies ja existents, perquè són tecnologies que potser no estan aplicades al sector sanitari o en aquest tipus de solucions i simplement s'han d'aplicar. Per tant, és una forma de portar aquestes tecnologies al mercat a una altra línia o i els projectes sempre s'han d'orientar al mercat entrant quan neixen de necessitats reals de Llavors, si parlem d'un hospital, què vol dir participar en un projecte d'aquest tipus? Vol dir posar hores, bàsicament. És a dir, vol dir que certes persones, certs experts en certes temàtiques que són les que volen treballar, han de ser-hi, d'alguna manera, identificar aquestes necessitats i aquesta solució que proposeu té sentit o no té sentit, respecte, per exemple, un malalt en aquest cas es fa d'aquesta manera dins del procés, aquí es pot ajudar en aquest punt, etc. Per tant, és qui aporta l'expertís en el que en quant a tècnics d'aquesta proposta, any 2011. Parlant amb els hospitals, estem parlant justament d'aquests mesos, just diria maig i juny. Parlar amb les empreses serà llavors juny-juliol i tota la fase creativa forta serà a partir de maig, és a dir, és setembre-octubre de tota la part creativa. Estem parlant d'això, de 2 o 3 iteracions en el que seria la part. I a partir d'aquí, un cop tinguem aquestes propostes de valor, treballar les validacions. La tecnologia que hem escollit és una tecnologia factible, si no hi ha cap tipus de problemes de propietat intel·lectual, si no hi ha cap tipus de problemes de desenvolupament, si la inversió és coherent, si hi ha una sortida, si hi ha realment un client que pot tenir aquest producte, que pot necessitar aquest producte o servei, etc. La primera de les accions que volem és obrir a més hospitals. Sant Andreu repetirà l'experiència. Hem començat a tenir converses amb Vall d'Hebron, amb l'Hospital Clínic, amb els diferents hospitals o centres que hi ha dins de l'entorn Leopold, ens agradaria que també hi fossin, l'Hospital de Igualada. Volem això, parlar de 4, 5, 6 hospitals, no gaires més, tant per al nombre de línies d'actuació, sinó a la llarga s'anirà complicant més, s'anirà fent més clar. Gairebé segurament al final el que farem és que en cadascun dels hospitals treballarem 1 o 2 línies concretes, i aquestes línies concretes amb el conjunt d'empreses, cadascuna de les empreses identificarà si es vol sumar a aquesta línia o no, i per tant, d'aquesta manera el que anirem creant són aquests grups de treball concrets amb moltes empreses. Com us deia, al principi és un projecte completament obert, per tant, no limitem ni si l'institució és un centre de recerca, si és un centre d'investigació privat o públic, si és una universitat, si és una empresa petita, si és una empresa gran, és obert, és a dir, és el concepte pur d'innovació.